T'estimo, mama. Chiles Anglès i Emma Doll. Editorial Brúixola. Estimo molt a la meva mama. És molt bona i divertida. I li encanta fer ablosados. Quan es pentina al matí, la meva mama canta i balla en pijama. La meva mare sempre em moca molt bé el nas. I si em fa pessigolles als peus no para de riure. Quan em poso a plorar no hi ha res. I jo, una abraçada de la meva mama. La meva mama i jo sempre cantem al cotxe. Ens agraden les mateixes cançons. Per al carrer no et deixo mai la mà de la meva mama. I si anem a veure un batut, m'he de portar bé. Els espaguetis de la meva mama són els millors. I si me'ls acabo tots... Nyam, nyam! Fruita de postres! Meva mama sempre està pendent de mi. I m'ajuda a fer caca i pipí. I a l'hora del bany, la meva mama i jo... La meva mare i jo... Riem i juguem. A la nit, la meva mama em llegeix un conte i em fa un petó. La meva mama és la millor de totes. Per això cada dia l'estimo més.